Doncs aquell títol té a veure amb la realitat d'un moment històric com va ser entre l'any de la seva fundació, l'any 10, i el final de la Guerra Civil, en què la CNT aquí a Catalunya sobretot va assolir la gran força del proletariat i que va tenir una gran continuïtat en aquesta època, creant no només els seus sindicats, sinó també tota mena de centres culturals i de tipus llibertari que van estar escampats tant pels barris de Barcelona com pels diversos pobles de Catalunya. La seva força radica sobretot en que és una organització del proletariat català, nascuda a Catalunya, ja en principi seguint la tradició internacionalista que hi havia hagut al segle XIX i que a partir del segle XX aquesta tradició la recull la Confederació Nacional del Treball amb la seva fundació i que s'escamparà per diversos pobles, sobretot a l'àrea de Barcelona on està sobretot la zona industrial, i aquí realment serà la gran força que arribarà a tenir més de mig milió d'afiliats en la seva etapa més bona. Doncs aquest tipus de llibre pot agradar a qualsevol persona interessada per la història en general, però també la història de Catalunya, la història obrera de Catalunya, perquè crec que és important saber quin va ser el paper dels obrers catalans i per quina organització van apostar, i crec que és important que també sàpiguen aquesta història. Vull dir que en realitat és un llibre que pot anar a tota la gent que està interessada per conèixer la història del seu país i recuperar la memòria històrica que a vegades queda una miqueta oblidada.